Txelo Escrivà, tinc 46 anys i treballo a l'Escola d'Adults d'Oliva. M'apassiona la meva professió. Ensenyar, ajudar els meus alumnes és el que he fet quasi tota la meva vida. Ara em trobo en la necessitat d'ajudar al meu poble. Per això em presento a l'alcaldia d'Oliva. Si estàs fart que una quarta part de la nostra població estiga en el paro i espera que no sigues tu, que la nostra platja estiga cada vegada més oblidada, que els nostres agricultors hagin sigut abandonats a la seva sort i que siguem un poble mort culturalment, això pot canviar. Creus que és l'hora que Oliva siga una ciutat millor i que tots tinguem una major qualitat de vida? O vols saber què passa en 4 anys més de govern socialista? Soc Txelo Escrivà i pots confiar en mi. Deixa'm que t'ho demostre. Deixa'm descobrir-te el que puc fer per tu com a alcaldessa d'Oliva, la primera alcaldessa d'Oliva.